Cada vegada que parla me deixa més preocupada. Me deixa més preocupada. Crégame que jo crec que la cambra ja té una molt honda preocupació per vostè, senyor Camps. Anem a veure. Sí, des de la política i des de la moralitat. Jo, des de luego, el dia que me verà com vostè, imputat, vilipendiat, pillat en totes les mentires possibles i més, sent la riota de tota Espanya, apareguent més en les vinyetes dels humoristes que en les notícies, i ese dia sí que me n'aniríem a casa, senyor Camps. Per tant, des de la moralitat i des de la política, li puc dir que vostè es va presentar com un home honrat i ara, de molt honorable, només li queda el títol i permanent legal. Això és el que pensa la gent. Això li preocupa a la gent. A la gent li preocupa que els seus governants no mentisquen. A la gent li preocupa que els seus governants no s'enriquisquen a costa de l'erari públic. A la gent li preocupa que els partits complisquen la legalitat. A la gent li preocupa que el seu president de la Generalitat diga una mentida sí i una altra també. A la gent això li preocupa, per molt que vostè s'enteste en vindre sí a tirar balons fora. Pensa vostè contestar als interrogants de la ciutadania o no? Pensa vostè donar resposta a això que se publica tots els dies? Te doy lo que falta, però que el president no lo sepa. Mira este... Escolte, com se valen vostès, eh? No, és que no vaig a repetir els insults que posa així, però com se valen vostès entre vostès, eh? No sabia, a més, que estaven els quatre tan sentats, tan juntets. Bueno, ara el senyor Cotino s'ha canviat una altra vegada d'escó, però quina por sentar-se tan juntets en el que vostès se valen. Vostè pensa, d'una vegada per totes, posar un poquet de dignitat en el càrrec de president de la Generalitat i parlar de lo que la gent li està preguntant? O va a seguir vinguent així a ser l'home anunci? Perquè este matí vostè ha fet un discurs. Sí, perquè això tampoc és el seu. No és per res, no? Claro. Vostè ve així, sent l'home anunci, anunciant i anunciant i anunciant plans i anunciant. És que avui, quan estava escoltant-lo, ha hagut un moment que jo me veia pròximament en sus pantalles la firma con el sector textil, perquè vostè anuncia les coses així, pròximament firmarem en el sector textil. No se sap qui firma per el sector textil, ni qui firma per vostès, ni què se firma. Vostè, de veres, pensa seguir sustentant esta situació patètica? Durant quant de temps? Durant quant de temps va permetre vostè que la resta del món se riga dels valencians? Perquè ahir sí que vostè està representant els valencians com a president de la Generalitat. Vostè fa el ridícul vostè a soles, però no com a president de la Generalitat. I mire, una altra lliçó gratis. Trànsfuga, el que se diu trànsfuga, és el que vostès tenen en Benidorm. Punto i pelota. I jo, mire vostè, una altra. Ah, amigo, és el que vostès tenen en Benidorm? Una altra, un poquet, mire, uno quan està en política, uno quan està en política no pot llegir només les notícies que li afecten al seu partit, ha de llegir també les notícies que afecten als altres partits. I nosaltres som fruit d'una coalició electoral, d'una coalició electoral, senyor Camps, i ara no tinc temps per explicar-li la diferència entre una coalició i un partit, però un altre dia en privat li ho explico. Mire, jo sé dues coses en esta vida. Sé d'on vinc i soc coherent amb el meu passat, amb el meu present i espero ser-lo en el meu futur. Sé on estic ideològicament i sé on estic políticament. I sé on no vull estar. I, des de luego, no voldria mai en la vida estar en la situació que vostè està ni fer el paper que vostè està fent. Vostè de veres va a permetre que així n'hi hagi un cap de turc de tota la pandilla, de tota la pandilla d'implicats, n'hi hagi un cap de turc que pague per tot el de vostès? Vol que parlem de la remodelació de govern? Vostè no ha fet una remodelació de govern? Vostè tenia un equip i ara juga en uno menos, malauradament. M'agradaria que jugara en tot l'equip que jugava. Això és el que vostè ha fet, jugar a les cadiretes. I no només... Tant ha jugat a les cadiretes que els consellers se canvien d'escó? Tant ha jugat a les cadiretes, això no és una remodelació de govern, per l'amor de Déu, una remodelació de govern, per definició, entra i és gent del govern. Però sap quin problema té vostè? Que vostè no pot remodelar el govern, perquè el primer que hauria d'eixir per aquesta porta és vostè. Com va canviar algun dels seus consellers per les moltes malifetes que fan i per les moltes clavades de pata que fan, si el primer que hauria d'anar-se'n és vostè? No pot remodelar el govern, per això vostè juga a les cadiretes i els consellers se divertixen així canviant d'escó. Però de governar què, senyor Camps? De governar què?
Está molt bé, vindre així a divertir-nos, a jugar a les cadires i a criticar a Zapatero. Però vostè pinta alguna cosa així? A banda d'eixir en els diaris, en els seus amors i en el que vol un ou al Bigotes, que des de luego els projectes després de pagar a Orange Market el que sí que ens costen és un ou i mig als valencians. D'això pensa vostè donar algun compte o no? I vostè ara me fa a mi un examen, el que no li ha pogut fer a l'Eire Pagín me'l vol fer a mi de valencianisme o de què? Me va fer vostè un examen o d'ecologisme? Vostè? Vostès? Vostès que ve l'informe Auken i diu el desastre que fan en el territori? Vostès que el TSJ els tomba la llei de qualitat, una disposició de la llei de qualitat ambiental perquè sobrepassa les emissions permeses i les emissions pactades de Kyoto? Vostès que són els adalits del Pla Hidrològic Nacional, condemnat per tots els ecologistes? Vostès són així els més ecologistes, els més valencianistes? Vostè que no pot, no és capaç de negociar com cal. Ara diu que està negociant en l'Estat el model de finançament. Escolta, vostè s'ha enterat que això s'ha acabat ja? Que això està tancat? Està vostè ara negociant? Pues a buenas horas, mangas verdes. En raó mos baixin els valencians. Vostè està negociant ara lo del finançament? Però si vostè no ha sigut capaç d'anar allí en una proposta coherent i li han donat més de lo que vostè va demanar, per l'amor de Déu, perquè vostè no va fer els comptes ben fet, i vostè va i demana i li donen més a aquells, i després diu, ai, ai, que m'ha enganyat, i la comissió d'experts que vostè va anunciar i s'ha reunit una vegada i li han dit que en setembre a principi se reuneixen i ara de l'agenda no està això ni en ningú lloc està vist si se reuneixen o no. Però vostè, escolta, assumisca, m'he enganyat, escolta, mira, vaig demanar menys, aquells estaven disposats a donar-me més, però com havia demanat menys, ja, ah, carta en la mesa presa. Però vostè se creu que això és un pati de col·legi? Però clar, este sistema de finançament l'arrossegarem durant anys, i tampoc critica vostè el sistema de finançament anterior, que era del senyor Aznar, o no? O m'ha enganyat jo i el senyor Aznar no ha governat mai en este país? I ve vostè així a dir que el valencianisme, que què? Sol de cos. Que todo lo que sube baja, senyor Camps, i el seu electorat també. I vostè, a més, mire, per favor, per l'amor de Déu, no me doni tanta importància. Que vostè diga que el meu és una catàstrofe política en el debat de política general, vamos, jo ni tinc aquesta importància ni vull tindre-la. La catàstrofe és vostè i el seu govern, però jo, per l'amor de Déu, jo no tinc aquesta importància. De veres que no, ni la vull tindre tampoc. I vostè parla que estem millor que fa 20 anys, claro, i que tenim més finançament que fa 20 anys, claro, i també més transferències, per l'amor de Déu. Senyor Camps, siga un poquet rigorós, mantinga un poquet el nivell intel·lectual, ja que no és capaç de mantindre el nivell moral, però per almenys el nivell intel·lectual mantinga-lo un poquet. Vostè no pot dir que ara se té més despesa que fa 20 anys, perquè ara també se tenen més transferències que fa 20 anys, i vostè no pot mesclar així xurres en merines, que és el que vostè fa fent. I en els números, sap vostè el que fan els números? Mire, el meu fill és molt graciós, perquè diu, mare, si no tenim pa pagar la casa, no te preocupes que jo obric la vidriola. I això és la idea que té un xiquet de 6 anys dels números, però és que vostè fa el mateix en els números de la Generalitat. Ara diu que baixa impostos, però que va augmentar la despesa i que el gasto social, vostè no se dona compte que això no casa. Però si està Angela Merkel, que vostès l'han citat tant, ha dit que en temps de crisi no se baixen els impostos, i vostè ve avui així, anuncia una baixada d'impostos i una reducció del dèficit, per l'amor de Déu! Per l'amor de Déu, com poden vostès anunciar una baixada d'impostos i una reducció del dèficit? Vostè se pensa que la gent és tonta? De veres, vostè se pensa que la gent que ens està escoltant és boba? I me parla de renta per càpita i ho barreja en el finançament, quan no té res que veure. I a més, si tant li preocupa, per cert, el finançament, per què se van abstindre en el Consell de Política Fiscal i Financera quan alguna gent estava posant de relleu que això estava desequilibrat i ara se ve així a fer el victimilla d'alguna que vostè no ha sigut capaç de gestionar? I vostè ve així a plorar que som els últims per a ZP i jo li plore a vostè. És que els valencians són els últims per a vostè, que està tan ocupat en les seves coses judicials que no se'n recorda d'això, ni se'n recorda del compromís del senyor Rambla, del Fons de Cooperació, ni del compromís de l'Estatut, de la Carta de Drets Socials, i de tot això no se'n recorda. I vostè ve este matí i diu que el paro li preocupa, i després té la barra de burlar-se dels parats i diu el que no troba faena, que Déu se desanime, que seguisca buscant, que no hi ha que rendir-se, que el peor és rendir-se. Vostè té cara per vindre així a dir-li a un parat que no se desanime perquè no busca feina? Això és el que vostè ha dit este matí? O no se'n recorda? És que jo he pres notes, sap? Jo he pres notes. Vostè s'ha burlat avui d'ací, dels treballadors, dels parats, dels autònoms, dels ecologistes. Vostè s'ha burlat de tot el món i sap per què? Per el que li he dit és, perquè vostè s'ha burlat de si mateixa, s'ha perdut el respecte, perquè una persona en la seva situació política que diu que somnia, si està pitjor vostè que Solves, diu vostè que somnia tots els dies en ser expresident de la Generalitat, però si això està en la seva mà,
Si vol passejar pels pobles i carrers, dimitisca, convoca eleccions, dissolga el Parlament i vaig a passejar.